són la victòria. Que no, jo són la victòria. No, tu ets demà. D'aquí un minut sabreu qui és qui total l'esport. Són així, dues gotes d'aigua. No són a Sullivan, són els Zamora de sa Pobla, esportistes també. Demà i na Victòria triomfen a la Lliga Femenina 2 amb l'Instituto de Fertilidad Aire Europa. Primera pregunta. Com és la relació dins la pista? Pues na Victòria, sense mirar molt, mos entenem, jo sé on és ella, sense mirar-la, sé quin moviment fa, també tota la vida jugant juntes. Jo crec que és a partir de veure-nos aquesta connexió que tenim que vàrem començar a jugar en aquest club, perquè jugàvem a la Pobla i clar, nosaltres sense mirar-nos, bé, no mos podien aturar. Aquesta serà la setena temporada del club. Tenen 23 anys, medeixen 1,82 d'alçada i ocupen la mateixa posició. Pregunta. Hi ha rivalitat entre bessones? Ah, no. No, jo m'alegro quan ella té minuts i espero que ella s'alegri quan tenc jo. És que entre germanes bessones aquesta competitivitat no. Millorar juntes i dir molt el que feim malament i el que feim bé. No, però competir, entre nosaltres dues no competim, no. Jo crec que no, perquè juga ella. És com si tu també estàs dins la pista, sents això i estàs pendent tot el temps del que fa ella i tot. Si no jugues és perquè ho estàs fent malament o perquè ella ho està fent molt bé i se mereix ella uns minuts i tu no. I supos que no mos sap greu a nosaltres, això. Les dues juguen d'ala pivot, però cadascuna té el seu estil propi. Pregunta. Com definiries la teva germana? Sap el que ha de dir en cada moment, és sèrio, i després com a jugadora diria que és una jugadora molt defensiva. És ràpida, té rapidesa, se sacrifica per els altres, per l'equip. En batant no aporta tant a segons el partit, però sí, en defensa sempre és un seguro. Aporta molt en defensa, lluita tot, falta si és necessari, i llavors l'embatat també sempre hi és, teus 10 puntets en els partits, qualque dia més, qualque dia menys, però sí, aporta sempre. Aquest ha estat per a elles i per l'Instituto de Fertilidad un any d'adaptació a la Lliga Femenina 2. Pregunta. Ha arribat el moment de fer un vot de qualitat? Jo crec que sí. Jo crec que haurien de lluitar per pujar, ja que serà el segon any, és difícil, tots ho sabem, hem de ser un poc realistes, però sí. Jo crec que haurien de fer un equip per poder pujar i, a menys, si està per allà dalt, que després ve la guai. Sí, jo crec que estan intentant fer un equip per poder competir, anar a les fases d'ascens i poder lluitar per aconseguir això. Sigui quin sigui l'objectiu final, les bessones de sa Pobla, Namà i na Victòria, lluitaran per millorar i per tenir un paper important a l'equip. I sempre riuen.